No sé com començar aquest vídeo. El pas dels anys és ràpid i mirant què podia fer aquest any per l'11è aniversari de FNAF, he pensat que és millor dedicar el vídeo especial de l'any al canal. He pres aquesta decisió per diverses raons. L'11è aniversari de FNAF no és tan important com el 10è i a més no tinc prou temps per elaborar una cronologia, un repàs o un vídeo que demana molta producció i com a plus tenia idees fluixes que no mereixien ser desenvolupades de moment. Una segona raó és que també haig de compaginar altres projectes amb el canal i la meva vida personal, així que no tinc tant de temps com m'agradaria. Així que he decidit fer un vídeo més personal, dedicat al canal i a la cara que hi ha al darrere. L'any passat vaig fer un recorregut per la història de Five Nights at Freddy's. Aquest any toca fer-lo amb el FNAF en català. Veurem cada vídeo que considero com a important o especial per una certa raó i també repassaré alguna coseta on hi he participat. Al llarg del vídeo posaré una línia cronològica. No sé quan durarà el vídeo, sé que últimament he estat penjant vídeos llargs i si no poso un gameplay dels Subway Surfers, la gent està atenta. Però com he dit, és un vídeo especial i si m'emociono i em motivo a l'hora d'escriure el guió, no em fa res editar 3 hores de vídeo. Bones a tothom, em dic Jordi i fins ara aquesta és la meva història i experiència amb FNAF en català. Benvinguts a un recorregut de 3 intensos anys que han marcat un abans i un després a la meva vida. Fa 3 anys em va venir una pregunta al cap. Hi ha cap canal de YouTube que parli de Five Nights at Freddy's en llengua catalana? I en veure que no n'hi havia cap, com a gran fanàtic de la saga que sóc, vaig decidir prendre un càrrec com aquest. Sempre m'ha agradat crear contingut, editar vídeos i donar-hi el meu toc personal, sobretot si és en un format cinematogràfic. Anys enrere havia somiat de fer un canal de YouTube, de fet, era el somni de gairebé qualsevol nen durant la dècada dels 2010, però per les poques vegades que podia gravar sol a casa sense molèsties i la llengua que feia servir, van ser factors que van fer-me tirar enrere amb aquest primer intent. Sí, abans intentava fer els vídeos en castellà, malgrat que ara tinc les mateixes o menys oportunitats per gravar tranquil a casa, ara ho faig en català, que em sento més còmode. Podríem considerar-ho una redempció, perquè ara ni de conya gravaria en castellà. Recordo el primer vídeo que vaig fer. Les trucades de Five Nights at Freddy's 1 van ser les primeres creacions a ser publicades, i tot i tenir faltes i un format que és difícil de mastegar, va aconseguir una molt bona rebuda i al llarg del temps. Originalment no anava a posar veus als meus vídeos. Havia pensat sols a fer subtitulacions i traduccions a les línies de veu, de cançons o de tràilers. No era per qüestió de llengua i la por que algú es fotés de mi, sinó perquè preferia mantenir l'anonimat. I també perquè sento que amb la meva veu puc estar fent el pètir. Tot i això, després de 6 vídeos de subtitulacions i 3 tràilers, vaig decidir emprendre un pas que canviaria el canal per complet. La cronologia, part 1, recordo que va ser un vídeo molt especial per a mi. Vaig tardar un mes sencer a investigar el lore, a escriure el guió, dibuixar els pixelars i muntar tot el vídeo. Vaig dedicar tant temps, esforç i talent a la cronologia que d'aquí és d'on surt el vídeo especial de l'any, que dic jo. Era la meva gran primera creació, amb un doblatge i amb la meva veu inclosos. Volia fer un vídeo que fos per a fans i per a nouvinguts i que no en tenien la història. Tot i que ara amb Secret of the Mimic és invalidíssima. Dada curiosa, recordo que quan es va estrenar el 8 d'agost del 2023, amb la gent que havien fet el doblatge i tots els que havien participat en el vídeo, van fer una reacció en directe a casa de la noia que donava veu a la Baby. Sentir aquest projecte ressonar amb uns altaveus que semblaven robats d'un cinema, que no ho són, i una pantalla 4K i a 60 FPS em van motivar a seguir creant contingut. Fins a aquest punt, la cronologia part 1 ha estat el vídeo més vist del canal. I és així com, a l'abril del 2023, vaig assistir com a nominat a la gala dels Premis Amic 310. El 10 d'abril vaig anar al CaixaForum de Barcelona amb l'honor de ser un nominat a millor creador contingut de videojocs. Dissortadament no vaig rebre el premi, però em quedo amb el record que en Pere Aragonès i altres creadors de contingut importants a parla catalana van veure com el William Afton assassinava els 5 nens. Els finalistes a la categoria de millor creador o creadora de contingut de videojocs són FNAF en català. El fet de no haver estat guanyador, que ja sabia jo que era impossible amb els nominats que hi havia, em va motivar a continuar endavant. I és així com vaig decidir començar a fer un nou vídeo potent. El 10 d'octubre vaig penjar una història a Instagram que deia que començava la producció d'un nou vídeo. I és, després de gairebé 6 mesos, el 26 de març del 2024, s'estrenà el resum de la història Into the Pit. Ja havia pres la decisió de fer el vídeo molt abans de l'anunci del joc de Mega Cat Studios, però aprofitant que s'aprovava l'estrena del joc, vaig pujar-lo. Els mesos passen i arribem a l'agost.
on l'Scott va mostrar un calendari del que s'aniria anunciant cada dia fins a arribar al dia de l'aniversari, el dia 8. Així que jo vaig decidir fer el mateix. I vaig penjar un reel sobre el que s'anunciava aquell dia i una il·lustració que s'aniria omplint de tots o gairebé tots els personatges de la saga. Durant aquella setmana més dels reels i els dibuixets, també vaig preparar un vídeo especial com a homenatge que repassava els 10 anys de la franquícia. Dada trista, durant tota la setmana gairebé no vaig sortir de casa. Arran del treball de recerca vaig tenir l'oportunitat de parlar i col·laborar amb el canal Te'n Fem 5 cèntims. Així és com va sorgir el resum de la primera pel·lícula de FNAF, que el considero un altre gran vídeo que ofereix la meva col·lecció, sobretot tenint en compte que vaig tardar 9 mesos des de la creació del Word fins a publicar-lo. El que trobo especial d'aquest vídeo és que ha sortit un bon resultat, i m'emociona haver col·laborat amb un creador de contingut ben parit, i a més, que jo mostri la cara per primer cop. Inicialment volia mantenir la meva imatge de forma anònima, i sempre que puc ho faig, però ara com a mínim em podeu posar cara. Potser l'actuació o el muntatge de la intro no és la millor que s'hagi vist durant els últims temps, però era una idea que teníem un rumiar de fa temps i em feia molta il·lusió. Dur-la a terme aprofitant els crossplay. Des d'aquí vull agrair a tots els meus amics que van ajudar-me amb el rodatge, per aguantar 4 tardes intenses d'estiu en un garatge i vestits d'animatrònic. De fet, són ells qui en diversos vídeos m'ajuden amb alguna il·lustració o doblatge, així que a part del mèrit del canal, se'ls emporten també ells. Ja he assistit a una gala de premis com a nominat. Què més em pot esperar a la vida? Doncs l'oportunitat d'anar a la ràdio. Gràcies a l'Albert Murillo vaig tenir la sort d'anar a Catalunya Ràdio a parlar sobre Five Nights at Freddy's durant una estona en el seu programa Generació Digital. Com arriba un creador de videojocs cristians a ser el pare d'una franquícia que ha sigut sinònim de por i malsons per tota una generació de nois i noies? Quan algú va dir a Scott Cawthon que un dels seus personatges del seu joc Shiver and Sons Lambert Cow semblava un esgarrifós animal animatrònic, no sabia que obriria pas a tota una saga d'esgarrifosos animals animatrònics, Five Nights at Freddy's. I des d'aquell 2014, del naixement de la saga fins avui, que s'ha anunciat fa molt poquet el Secret of the Mimic, el que serà l'11è joc de la saga, la creació de Scott Cawthon segueix conquistant fans per un costat, però sorprenentment passa molt desapercebuda per a molts altres. Avui hi posarem remei i us explicarem sobretot una cosa imprescindible de saber per tots els fans, que és el lore. A part de FNAF també hi vam tocar temes com el boom de la saga, la traducció o la meva vivència personal. Va ser un dia curiós, no cada dia es va a la ràdio i em va flipar tot el que hi ha darrere de l'enregistrament dels micros, l'estudi de gravació, la taula de so. No sabeu la sensació de terror i emoció que em va venir quan vaig escoltar la música del menú de FNAF 1. Literalment em deia, és el teu moment. El programa està penjat al Trascat, així que si us interessa saber més sobre FNAF o sobre mi, el podeu anar a escoltar. Entre Videofort i Videofort he anat penjant diversos vídeos amb un format diferent quan tinc temps i idees. Dins del canal podeu trobar els gameplays Into the Pit, tot i que només hi hagi el primer capítol, o el secret del Mímic complet. També hi ha algun especial de Sants Innocents o de Sant Jordi, algun vídeo de reaccions i anàlisi de trailers o fins i tot reels informatius. És cert que no penjo els vídeos de subtitulacions ja, així que potser faig un remake o si tinc alguna idea la portaré a la realitat. Per que veieu, hi ha un gran ventall de diferents formats dins del meu canal. I només dir-vos que moltes gràcies per tot. Ha estat un viatge molt boig. Bé, la veritat és que no sé com començar aquest vídeo en si. Tinc l'ordinador aquí amb el que és un guió amb les pautes. De fet no tinc les pautes posades, hauria de buscar el document que tinc aquí obert, però prefereixo fer aquest vídeo amb el que és la màxima sinceritat possible i bueno, doncs, anar al que és parlant improvisant així i bueno, que surti el més sincer possible, que és el que realment m'agrada, de dotar del que són les paraules d'una forma sincera i que no sigui tan guionitzat, perquè tota la resta que heu estat escoltant sí que són les meves paraules, però de forma guionitzada i senzillament prefereixo ara fer el que és un discurset de forma sincera i que surti del cor. Han estat 3 anys molt intensos, la veritat.
sí que no m'esperava haver creat tot això durant 3 anys, és a dir, he hagut de compaginar moltes coses, molts projectes, la meva vida personal amb la vida escolar, i la veritat és que estic content d'on he arribat i sé que sempre em puc superar i aniré fent i em superaré, evidentment, però no sé, és com miro enrere ara i dic, ostres, mira tot el que has aconseguit, mira com has canviat el teu contingut, i m'alegra saber que porto com moltíssims anys volent ser creador de contingut i per fi ara m'he animat a fer-ho, em vaig animar a fer-ho fa un temps i tot va ser gràcies a una pregunta, però a més que ara que no ho hagi deixat i em senti més còmode, que a més és en català, perquè, bueno, castellà el parlo, però no és... tampoc el parlo quotidianament, però el castellà no m'hi sento còmode parlant en castellà, i a més va ser tot, va parlar-se tot d'una pregunta que va ser i si hi hagués algú que parlés sobre FNAF a YouTube en llengua catalana, i aquí estic. Aquesta pregunta em va portar fins on estic ara, i és que el canal va néixer per com a pura diversió, perquè jo sí que tinc les meves obligacions i sempre he volgut passar-m'ho bé creant contingut. A mi m'agrada molt crear contingut, sobretot audiovisual, el tema de cinema i això, i sí que en aquest canal ho he fet menys, només he fet un vídeo de forma cinematogràfica, però vull explorar més aquest terreny també amb el canal, no sé si podré trobar alguna cosa així, però la veritat és que era com un hobby o diversió, i sí que hi ha hagut últimament molta implicació, sobretot sempre als estius sempre hi ha molta implicació amb el canal, perquè com que és un projecte que m'agrada molt portar, doncs, i m'agrada molt fer, i a l'estiu tinc normalment molt temps lliure, sí que hi ha moments puntuals que tinc més feina i això, però bueno, i bàsicament és un canal sense compromís, i normalment no m'exigeixo gaire amb el canal, és a dir, jo sempre, quan tinc temps de fer canal, faig canal, i després ja, si porto 4 mesos sense penjar vídeo, doncs ja sí dic que sí, vale, posa't una mica les piles, però en si no és una urgència en plan haig d'estar cada setmana penjant un vídeo, si no és, bueno, és això, és a dir que no m'exigeixo tant amb el tema dels horaris, els calendaris, penjo un vídeo quan vull, i és això, i és la llibertat que tinc ara, sobretot que sóc un creador petit, molt petit, i que no tinc tanta base, i no sé, aquests 3 anys han estat intensos, he arribat a llocs on no m'esperava arribar, de cap manera, i la veritat és que ho he fet amb molta passió, amb molt d'amor, sobretot per la saga de FNAF. Sobretot amb la saga de FNAF, que és una de les sagues que no només a mi ens ha acompanyat amb moltíssima gent durant la infància, i que gaudeixo molt amb la seva història, tot i que ara no la canvien cada 2 per 3 de forma completa, o els personatges, o els ensurts, però també són els moments que donen, i els jocs, i les pel·lícules, i això, i crees vincles, i és una cosa molt maca, i penso que amb el FNAF és una bona saga per ajuntar gent, i per això m'agrada molt també aquesta vessant de FNAF, i això sí que ho he notat, i és que us he dit que normalment no, sempre faig els vídeos i faig el canal no pensant en les dades, ni els subscriptors, ni les visites, sinó que ho faig més pel contingut que tinc ganes de fer, o alguna idea que sigui possible, que m'agradi, que m'engresqui, però sí que també hi ha el tema aquest de la compensació esforç amb el suport. És a dir, jo, per exemple, poso un exemple, ja aquí, és que
puc estar mig any fent un vídeo, preparant un vídeo, produint un vídeo, és un sol vídeo, i que rebi, no sé, 20 visualitzacions, saps? I és com... Aquesta descompensació sí que a vegades em desmotiva, però també al mateix temps em fa pensar que és que no m'haig de rendir, és a dir, a més, és una cosa hobby, no m'ho prenc de forma tan seriosa, a vegades sí, però en plan, penso, no passa res, és a dir, ho fas per diversió i bueno, i també haig de dir, són vídeos que m'he currat fent-los, llavors qui no els vegi, doncs s'ho està perdent, és a dir, s'està perdent contingut de qualitat, jo crec que és contingut de qualitat, i aquí ja no hi entro, però espero que sigui bon contingut de qualitat, i a veure, sempre m'acurro els vídeos, qualsevol vídeo me'l curro i el faig amb amor, i no ho faig pensant ni en les visites ni res, i sempre ho faig des d'aquí perquè trobo que és l'important per fer un bon vídeo, o com a mínim un vídeo que a mi m'agradi, i després ja diferentment del que sigui la rebuda, la recepció del vídeo, doncs m'és igual. Jo prefereixo fer un vídeo que a mi m'agradi i que sigui la canya i que no i que no rebi tantes visites, que un vídeo que no m'agradi que rebi moltíssimes visites, que això també impulsaria el canal, que és un dels objectius que també m'agradaria aconseguir, però jo a poc porto 3 anys que no baixo ni que no pujo als 100 subscriptors, però sí que aquest any, mira, de fet ara el moment que estic gravant això és el 22 de juliol, porto 98 subscriptors. A veure en quants subscriptors acabo l'any, però no sé, sí que a vegades és difícil perquè penses, hi poses molt d'esforç, però llavors veus que la recompensa no és tan gran, però bé, tot i així, com que penso que és una activitat, hobby, un projecte hobby que no és tan seriós com altres prioritats o com altres coses, no és tan prioritari, i llavors no em preocupa tant el fet de les visites o les visualitzacions. En si fas contingut perquè m'agrada parlar en català, m'agrada feines a Freddy's i així faig, i faig la meva feina, m'agrada editar vídeos, m'agrada muntar. Llavors, les visites en si no m'impedeixen seguir fent això, així que jo seguiré fent. Qui vulgui veure els meus vídeos que els vegi, i qui no, doncs espero. I sobretot m'ha sorprès molt el haver arribat a llocs on no m'imaginava arribar, com per exemple estar nominat a uns premis com a millor creador de contingut de videojocs. Bueno, acabo de veure la pel·li de FNAF i veig que estava nominat, em van enviar un correu i dic, què dimonis estic aquí, perquè estic aquí en uns premis que no m'ho crec, que estic nominat, i vaig dir, hòstia, jo vaig veure i vaig dir, m'apunto a veure què tal, i no m'esperava arribar a la fase de nominats, i la veritat és que va ser tota una experiència, vaig conèixer creadors de contingut que em queien molt bé, em cau molt bé a dia d'avui, va ser una bona experiència, és un record que m'emporto amb el canal, és a dir, ostres, he estat uns premis, que és com podríem dir que eren els Oscars de la creació de contingut en català, saps? Volia agrair a l'Albert Murillo per oferir-me aquesta oportunitat d'haver anat a la ràdio, que és un tema que m'interessa molt a mi, el tema d'anar als estudis, veure el que hi ha al darrere d'una producció, o d'un programa, o d'una pel·lícula, i seure en una cadira amb una taula envoltada de gent, amb un got d'aigua, crec que era un got d'aigua, amb una ampolla d'aigua i un got. Hi havia també un botó per silenciar el micro, era brutal. Un dia, si voleu, explico l'experiència. I a més, parlar de FNAF, sí que vam parlar una mica de mi, això em va agradar també, perquè, bueno, tot i que volia mantenir anonimat, com que ho volia mantenir en anonimat, el que és la meva identitat i això, però bueno, no passa res, tot i així també va bé que conegueu qui hi ha darrere del canal, i la veritat és que em vaig sentir molt còmode parlant. Ja li vaig dir a l'Albert que estava molt nerviós abans de començar el programa, estava molt nerviós, que no m'ho creia, que estava a Catalunya Ràdio, 3Cat, és a dir, surto al 3Cat i tot, i ha estat un honor parlar de FNAF amb mi. I recordo escoltar la cançó de FNAF 1 quan començava la meva part i vaig dir, aquí entro jo ara,
plan, flipant, no, vaig flipar moltíssim. I són els records aquests, els premis Amic 310 i la generació digital que m'emporto amb el canal. I també vull agrair moltíssim a la gent que hi ha hagut al darrere, sobretot amb els meus amics, que m'han ajudat amb idees, m'han ajudat amb el doblatge o amb tema d'il·lustracions. I sí que el canal en si l'he portat moltíssim jo, però sense ells no hauria pogut fer res d'això, perquè per exemple he tingut els doblatges de molts vídeos importants, el rodatge, el tema de la intro de la pel·li de FNAF, que són amics meus, els que fins i tot estava jo dins d'en Boni, en plan, va ser brutal. Vam estar 4 dies gravant en el garatge de casa meva, a sota d'on estic ara mateix, 4 dies d'estiu, morint-nos de calor, i no sé, vull agrair-los per tota la feina que han fet i el suport que m'han donat, que també són bons records i que m'emporto, i també al mateix temps aquest de dirigir i de fer de produir tot el que hi ha darrere, per exemple un doblatge, que hi ha unes frases que s'ha de gravar, la interpretació, i sense ells no puc fer les coses que m'agraden. Per tant, moltes gràcies a tots. I bé, de cara a futur, aquest vídeo de fet es diu Una mirada enrere, perquè he fet un repàs dels 3 anys que he fet durant tot el canal, que han passat un fotimer de coses, però també es diu Una mirada cap endavant, per veure què farem al canal ara mateix. Jo la veritat és que no ho sé, començo ara una nova etapa dins la meva vida, i si veieu ara, si aneu a escoltar el programa Generació Digital, sabreu què faré. No us ho diré aquí, hi ha informació exclusiva dins del programa, i no sé si tindré prou temps per dedicar-me al canal i a altres projectes que tinc, però espero seguir mantenint el canal, és a dir, en si el canal, és a dir, no us penseu que això és la fi de FNAF en català, perquè encara queda molts de vídeos per fer, molts de projectes pendents, moltes idees, llavors no patiu. Sí que el que m'agradaria fer ara més endavant és recuperar també el que és l'esperit original del canal, que també era fer alguna subtitulació de... Ara que ha sortit Secret of the Mimic, ara no, fa uns mesos que ha sortit Secret of the Mimic, fer les subtitulacions dels personatges, la traducció i això sí que m'agradaria seguir-ho fer, però també compaginar-ho amb noves propostes, noves idees, nous formats, que si potser faig un joc o una nova història, que ja estic treballant amb al final he fet un canvi amb el tema del vídeo de Mimic. No faré la història dels llibres, sinó que faré la història dels jocs. Ja veurà més endavant, ja tinc el guió fet, i ara m'hauré de posar a produir-lo i això, a fer imatges i això. Però clar, tot això són coses que haig d'anar fent en el futur i anar trobant-hi temps, perquè no només és el canal, jo també tinc una vida al darrere i tinc projectes i tinc aficions que hi vull dedicar, i no vull dedicar només al canal, però ja s'anirà veient i aniré fent. I també havia pensat moltes vegades, i això ja és com una mena de reflexió, de no només dedicar el canal a FNAF, o com a mínim fer un canvi d'identitat, perquè està bé posar FNAF en català, però no m'agrada que sigui especificar només en català, és a dir, que no se'm reconegui per fer aquest contingut en català, sinó ser aquest creador de contingut que sí que parla català i que parla d'aquest contingut en específic, però no vull ser reconegut com aquell canal que fa aquest contingut en català, els títols en català o el nom del canal en català, i fer un canvi d'identitat, que això m'ho hauria de plantejar. Però també el que m'agradaria fer també, potser m'ho havia plantejat, el que és contingut d'altres jocs o de coses que m'agradin a mi, com musicals o altres videojocs o pel·lícules. No sé com pararà el canal al final, però la veritat és que jo vull seguir fent aquest projecte, vull seguir recorrent aquest camí, a veure on em porta tot això, i vull seguir creant contingut a YouTube, vull seguir creant contingut en català, vull seguir creant contingut de feines en fresc en català, així que encara em queda molt a temps per recórrer i molts anys per aguantar-me,
I res, només volia dir això i bueno, ara celebrar aquests 3 anys, que porto 3 anys, és que és fort, 3 anys? Imagina't ara quan en tingui 10. Potser el canal està eliminat ja, o abandonadíssim, però estic molt orgullós de tota la feina que he fet, i estic molt agraït de tot el suport que he rebut dels meus amics, i dels meus companys, i de vosaltres, dels subscriptors, tot i que siguem pocs, però s'agraeix, com a mínim, que hi hagi algú comentant així de tant en tant, i s'agraeix moltíssim, i ho agraeixo moltíssim, perquè és una pujada d'ànims increïble, i res més. Moltes gràcies i per molts anys a FNAF en català.